Molt bones, soc Jordi Roca, de Xisca al Borrac. Avui us presentem una varietat d'oli autòctona del Pallars, és la varietat Cua de Cirera. És una varietat retrobada aquí al Pallars, amb les investigacions que s'ha fet gràcies a l'IRTA i el projecte Autobús de Tremp. I vam poder redescobrir aquesta varietat, que és una varietat que nosaltres la treballem aquí en una finca de Tremp, que és on només tenim aquestes oliveres. Estem parlant que tenim unes 40 oliveres molt grans, molt velles, molt antigues, i d'aquesta varietat en surt un oli molt potent. És un oli que està considerat dels més potents que s'han analitzat en segons quins llocs, diguéssim, del nostre territori. Estem parlant que té amb antioxidants, són uns 900 amb polifenols. Llavors, nosaltres collim cada dia aquesta oliva i la tarda mateixa ja es porta al molí i traiem l'oli. Aquests arbres són molt grans, però només ens permeten treure una producció d'unes 500 ampolles, amb la qual és una edició molt limitada i les plantacions que hem fet noves encara no hi podem treure res. Espero que us agradi molt, pugueu gaudir d'una varietat autòctona del Pallars i de la nostra zona, clar, que és el que ens interessa, és un quilòmetre zero 100%, amb una molturació en fred i amb aplicació de cultius ecològics, sense certificar-los, però sempre respectant la natura al 100%.